Hola, què tal? Molt benvinguts a aquesta secció. Els likes parlen de l'Evangeli. Avui dia de Sant Lluc Evangelista, aquest dissabte 18 d'octubre de 2014. Un dia en què la paraula ens diu que la collita és abundant però els segadors són pocs. Pregueu, doncs, a l'amo dels sembrats que hi enviï més segadors. Aneu, jo us envio com anyells enmig de llops. No porteu bossa, ni sarró, ni sandàlies, i no us atureu a saludar ningú pel camí. Quan entreu en una casa, digueu primer, pau en aquesta casa. Si allí hi ha algú que n'és digne, la pau que li desitgeu reposarà damunt d'ell. Si no, tornarà a vosaltres, quedeu-vos en aquella casa menjant i bevent el que tinguin. El qui treballa bé es mereix el seu jornal. No aneu de casa en casa. Si entreu en una població i us acullen, mengeu el que us ofereixin, cureu els malalts que hi hagi i digueu a la gent, el regne de Déu és a prop vostre. Tot aquest missatge el va dir Jesús quan va designar uns altres 72 i els enviar de dos en dos perquè anessin davant seu a cada poble i a cada lloc per on ell mateix havia de passar. És un missatge bonic, perquè la transmissió de la pau, del regne de Déu, de l'esperança, és en si també un dels fonaments de l'Evangeli. I avui, que és Sant Lluc, un evangelista, doncs, entendre aquest missatge de fons és importantíssim. L'Evangeli es fa present també en el nostre dia a dia. Nosaltres també, amb el nostre exemple i especialment a través de la caritat, podem demostrar que el regne de Déu és a prop de les persones que estan al nostre voltant. Per què? Perquè el regne de Déu és caritat i amor. Si nosaltres sabem practicar radicalment aquesta caritat i amor, realment ja estarem fent el que hem de fer. Fer el que cal fer, el que s'ha de fer. Doncs aquesta és la principal manera de portar a terme això. El regne de Déu és a prop vostre. Quan molta gent vegi els nostres comportaments ens preguntaran: i per què tu fas això? Llavors nosaltres podem explicar que llegim, tenim a Jesús com a amic, com a exemple, com a Déu amor, i que per ell podem tenir certes actituds i podem passar, a vegades creus que ens poden venir d'una altra manera. Nosaltres podem ser exemples, però, com dic, l'exemplaritat es dona especialment en la caritat. Sense caritat, per moltes paraules que tinguem, per molts fets que tinguem, per molt que anem a l'església, no n'hi ha prou. Necessitem 100%, necessitem la caritat. La caritat que brolla d'aquest amor, d'aquest Déu amor que ens ha estimat primer i ens ha donat l'exemple primer d'un amor que estime fins a la creu i que després també ressuscita, perquè qui té poder sobre la vida i sobre la mort és Déu mateix. I fins aquí els likes parlen de l'Evangeli. Tenim present aquest missatge: treballar, donar pau, caritat, i d'aquesta manera poder anunciar el regne de Déu. Per on passi la nostra vida, que passi també l'exemple de la caritat i de l'amor. Salutacions cordials.